Què va passar, Ainhoa? Conta'ns. Doncs, Ximo, l'incident es va produir en este parc de Xàbia on nosaltres ens trobem, situat concretament entre l'Avinguda Palmela i el carrer d'Antonio Machado. Al voltant de les 11 de la nit del passat divendres, un jove de 20 anys va resultar ferit per arma de foc amb 2 tirs, un en cada cama. Tot va passar en circumstàncies que encara estan per aclarir, però com ja us hem comentat abans, tot apunta a una possible venjança. Des del moment del succés, des del divendres fins a este dilluns, fins a ahir, este recinte infantil, este parc, ha estat tancat al públic, ha estat precintat, perquè els agents de la Guàrdia Civil han estat intentant trobar les bales utilitzant inclús detectors de metall. De moment, la investigació continua oberta i encara no hi ha detinguts, però el que hem pogut saber és que l'incident ha generat molta preocupació entre els veïns de la zona. De fet, va ser un d'estos veïns el que va alertar a les autoritats sobre els tirs que s'estaven escoltant. El divendres, el ferit va ser traslladat al centre de salut de Xàbia i posteriorment derivat a l'Hospital de Dénia. Per ara, els detalls sobre la seva situació, sobre el seu estat, estan en pronòstic reservat per motius de la investigació, però els agents de la Guàrdia Civil han confirmat que la víctima es troba fora de perill.